d'una cèl·lula hi ha un immens buit. Entre els meus ossos encara existeix més buit. És dintre de les cèl·lules on hi ha tot l'espai. Tanco els ulls i sento tot el buit dins el meu cos. L'amor m'està entrant als ulls i veig l'amor dins els ulls. És legal construir urbanitzacions en espais naturals i muntanyes, però no és legal treballar la terra abandonada. Això no es pot fer i això sí, depèn. Això només ho pot fer ell i tu no. La democràcia és tot un espectacle. No. La meva paraula és possible. La pedra va ser la primera paraula. Veig l'horitzó blau del matí, els arbres al fons de la plaça. Veig com els arbres agafen la llum, ho veig. Veig les mans dels arbres agafant la llum. Veig com la terra s'omple de llum, amb la llum de les mans dels arbres. Veig els teus ulls dins els arbres.